Precarietat! Fora les empreses de la universitat! Capitalisme és precarietat! Fora les empreses de la universitat! Lo que és libertad, libertad i libertad. S'arroguen com si només vostès foren catòlics els únics que defensen això. Així està ple de catòlics també que tenen una diferència amb vostès, que complixen amb els manaments. Y només us recordaré dos: no mentirás y no robarás. En mi época se construyeron 400 colegios. Nadie más va a construir tantos colegios, seguro, como he podido construir yo siendo presidente de la Generalitat. Mire, este decreto compta amb informe favorable de la Rosia, del Consell Jurídic Consultiu, i encara que no li agradi, de l'aval del Ministeri d'Educació. Sí, sí, sí. On està? La pregunta és ben senzilla. La pregunta és ben senzilla. On està el recurs del Ministeri d'Educació? On està? No hi ha recurs, no hi ha recurs. El sistema educatiu de Marçà està suspès cautelarment prejutjat en termes generals. Té problemes en la concertada, té problemes en el plurilingüisme, té problemes en la xarxa lliures, té problemes en les universitats, té problemes en les beques de la privada, té problemes en no deixar que els alumnes de la privada facin pràctiques en els hospitals públics. O sigui, és el sistema judicialitzat per excel·lència, ¿no? Debate pública concertada, que son fondos públicos, por tanto es lógico que sea, porque estamos manejando dinero público, o los debates del valenciano, que es nuestra lengua, por lo tanto también es importante, o sea, no quiero minusvalorarlo, pero lo que nos estamos jugando en la educación, y sobre todo comparado a nivel mundial y comparado con presente futuro, o sea, con las nuevas generaciones, es otra cosa. Es un cambio de la forma de dar clase, de lo que es la escuela. Nosotros, como padres de la concertada, no tenemos ningún problema en que la pública funcione y funcione perfectamente y reciba todo lo que tenga que recibir. Lo que queremos es recibir el mismo trato, porque entendemos que hay un derecho constitucional, ¿no? La situación para el actual gobierno es que la red concertada no es complementaria de la pública, sino que es subsidiaria. Es decir, yo recurro a la red concertada cuando necesito sus plazas. Hay muchos cambios, habrá que ver estos cambios en qué desembocan. Si desembocan en generar problemas donde no los había, como el que te planteaba antes, o en que finalmente se van a asimilar y pues, oye, no pasará nada y se aplicarán y se tratarán con toda la normalidad posible. Les carrers per a reivindicar contra el 3+2, perquè el que vol és la privatització encoberta de la universitat i que totes les persones no puguen tindre les mateixes oportunitats a l'hora d'estudiar. També contra l'OMQE, perquè creiem que perjudica realment la qualitat de l'ensenyament públic i perquè també creiem que la presència del valencià a les aules ha de ser